encara queden moltes fosses comunes de la Guerra Civil arreu d'Espanya. I cada vegada que se n'obre una, apareixen no només els ossos, sinó també les històries personals dels que van ser executats i enterrats sense saber-ho als seus familiars. L'obertura d'una fossa a Burgos ha permès reivindicar a través d'una exposició fotogràfica la figura d'un mestre d'escola català. Antoni Benages, nascut a Montroig del Camp, era el mestre de Banyuelos de Bureba, a Burgos, l'any 36. Tenia el seu càrrec els pocs alumnes del poble. Utilitzava l'impremta per confeccionar uns quaderns on els alumnes expressaven sentiments i experiències, un mètode innovador a l'època. Va ser detingut el 19 de juliol del 36, afusellat pocs dies després i enterrat en una fossa comuna. El seu record encara és viu al poble. Recorden com feien excursions, com era un mestre que els hi posava música, com era un mestre que els ensenyava a pensar i d'alguna manera va xocar frontalment amb els terratinents, amb l'església. El fotògraf Sergi Bernal ha documentat l'obertura de la fossa l'agost del 2010. Ell mateix ha explicat l'existència de les fosses comunes i la vida de l'Antoni als alumnes que han visitat la seva exposició, una manera de fer més propera la història als alumnes d'avui. Bueno, m'ha cridat molt l'atenció que la gent no sapigués on tenien els seus familiars morts, que no els poguessin enterrar. Són coses que s'han de recordar perquè que no torni a passar. Això els fa viure no com una història, sinó realment com un fet, no com un conte que els hi estàs explicant i que ve de molt llunyà, sinó com una cosa més propera perquè encara hi ha una persona que la pot explicar. I per explicar-ho, també hi ha els familiars d'Antoni Benages. Per ells es tracta d'una història coneguda, però ocultada. Bueno, a casa meva no se'n parlava massa, perquè la meva àvia, que era la mare, que vivia amb la meva mare, doncs l'afectava molt. Això toca una miqueta la fibra. Jo ja feia anys que potser ni hi pensava, perquè primer, en els primers anys, els pares, l'àvia, tota la vida que ho sento explicar. L'exposició Desenterrant el silenci l'ha organitzat el Memorial Democràtic al Castell de Montjuïc de Barcelona i es podrà veure fins al mes de març.